El llibre que us presentaré, que recomano jo avui, és aquest. Es titula Tigre Blanc i és d'un autor indi que es diu Aravind Adiga. No em consta que tingui gaires més novel·les, almenys traduïdes al català o al castellà. Aquesta sí que ha estat traduïda perquè va ser un premi Booker. El premi Man Booker es concedeix al la millor novel·la escrita en llengua anglesa, i es concedeix cada any. Aquest en concret li van donar l'any 2008. La història m'ha sorprès perquè està ambientada a la Índia i sempre he tingut com aquesta idea més mística de la Índia. I aquí, de fet, el que es parla és del sistema, com s'organitza la societat, el sistema de castes, i el protagonista és una persona que, sent d'una casta molt baixa, aconsegueix superar aquest classisme social i ser una persona de negocis. Llavors, és la història d'un supervivent a dins d'una societat que realment està molt estructurada i de la que costa molt moure's, costa molt canviar d'aquesta estructura. El llibre està escrit en primera persona i, de fet, és el protagonista que escriu una carta a un primer ministre xinès que ha de venir a visitar la Índia i li explica o li aclareix allò que li explicaran i el que és en realitat la Índia, que és des de la seva visió, des del seu punt de vista, des del que ell ha viscut. L'autor és un autor molt jove, va néixer l'any 74, és indi, nascut a l'Índia i ha emigrat a Austràlia.